Isaac, et donaré 6 pistes i has d'endevinar quin jugador és. Va, La primera pista. Va néixer el 1976. Dani Solsona. Segona pista. Va jugar amb Luis Figo. Guardiola. El seu palmarès és una Lliga espanyola, una Supercopa d'Europa, 2 Recopes, 3 Copes del Rei, una Supercopa italiana i una Supercopa espanyola. Ula! És que per això m'encaixaria que hagi jugat al Barça. Bueno, si has jugat amb Figo, segurament, Isaac, espavilat. Bueno, pot ser portuguès també, però bueno. Itàlia. Anaves bé. Itàlia. No tinc ni la més menor idea. Xavi Ferrer. No, et dono una altra pista. La quarta. Ara és representant de jugadors. De la penya. Molt bé.